Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant acull del 30 de juny al 14 de juliol una de les noves propostes dels camps de treball a les comarques de Tarragona que ha organitzat per aquest estiu la Generalitat de Catalunya a través de l'Agència Catalana de Joventut. En concret, el camp de treball s'ha dut a terme a la Masia de Castelló i està gestionat per l'associació Masia de Castelló amb la col·laboració de l'Ajuntament a través de l'empresa Lotosalet. La temàtica ha anat destinada a la recuperació del patrimoni i l'art. Aquest estiu, la demarcació de Tarragona s'estan duent a terme un total de 12 camps de treball en la participació de 261 joves d'entre 14 i 17 anys. D'aquests, 24 han apostat pel de la Masia de Castelló. Així, aquest dijous 11 de juliol, la coordinadora territorial de joventut a Tarragona, Carmina Blay, el regidor de joventut, Diego García, i la regidora de Cultura i Patrimoni, Núria Ortiz, han realitzat una visita de cortesia als joves i els han fet entrega dels diplomes que acrediten la seva assistència i participació en aquest camp de treball. Masia Castelló va portar un projecte engrescador, motivador, que vèiem que es podia fer molta tasca de recuperació patrimonial i va ser un dels barems que ens va fer decidir per aquest camp. Val a dir que fa, crec que el 96 ja hi havia hagut un parell de camps de treball aquí dalt i era una manera de tornar-ho a engegar amb un projecte, ja et dic que pensem que té un valor patrimonial afegit. Nosaltres hem sigut els que ens hem encarregat doncs, de fer una mica tota la programació. Va vindre la Masia de Castelló a buscar-nos, però si estàvem interessats doncs, en portar a terme un camp de treball aquí a la Masia de Castelló. I bé, doncs, ho vam agafar com un projecte molt gran, amb moltes ganes, i ens hem dedicat des de quasi bé el mes de desembre fins a dia d'avui a gestionar tot el que és els horaris, els menús, tot el que comporta fer un camp de treball i a partir doncs, del dia que han arribat els nens, cuidar d'ells, tindre els monitors i tindre el personal adequat doncs, perquè ells puguin treballar, puguin disfrutar també d'aquest camp de treball i bé, doncs aquí estem, a tope. Els camps de treball són activitats de voluntariat protagonitzades per joves que consisteixen en realitzar projectes i serveis en una comunitat. Combinen la part voluntària amb la realització d'activitats lúdiques i de lleure. Les tasques realitzades a la Masia de Castelló durant aquestes dues setmanes s'han centrat molt en el pessebre dels estels. I l'hem encarat molt enguany amb el tema de fer pessebre, ja que vaig dir que al començament d'any partíem del número 0, que va anar el pessebre molt bé i faltava fer més infraestructura i tal, doncs els camps de treball ja estan preparats, bueno, els han fet per fer la infraestructura del camp de pessebre, no? Què han fet? Han mogut pedra, han mogut enruna, han fet camins, han fet xarxa de llum i bueno, hem fet una mica més gran el pessebre vivent. També hi havia dos o tres parets que estaven per consolidar, també les hem fet. Llavors això ho hem fet amb ajuda de l'Ajuntament, Generalitat, són tres potes que jo dic, no? Generalitat, Ajuntament i el Tosalet. Llavors la quarta, que és el paraigües, és la Masia Castelló. Per mi no era la primera vegada que venia a un camp de treball, aquesta és la meva tercera, i bueno, jo crec que és una manera de conèixer més gent, socialitzar i bueno, començar el món laboral, que encara que no ho sembli, això ho pots ficar al currículum com és un voluntariat. Bueno, per mi és l'amistat que la família que fas amb la gent. A mi m'ha portat noves experiències i moltes noves amistats i veure també lo difícil que estava allà, que hi havia coses que mai havia fet i doncs he reflexionat una mica més i he vist que la gent treballa molt dur i que doncs això, que m'ha agradat molt. Des de l'Ajuntament s'ha col·laborat amb la part més lúdica i de lleure d'aquests joves facilitant la utilització de les instal·lacions esportives o la visita al patrimoni cultural. El balanç d'aquestes dues setmanes de camp de treball és molt positiu. Nosaltres és un goig veure tots aquests joves i compartint, fent feines de tota mena, aportant el patrimoni d'aquí del municipi, que està prou bé per a nosaltres, i bueno, és la possibilitat que tenen de portar-se coses per a la seva vida. Com a adults del futur, doncs és un treball conjunt de patrimoni, coneixement del seu entorn, per a joves que venen de tot Catalunya. Sabran també on queda el municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i portaran amb ells el seu cor, el seu cap, un record molt bonic d'aquí. Com a Tosalet molt contents perquè hem xalat, hem rigut, hem plorat, hem tingut moments de tot, però molt positivament. Jo em penso que amb tots els monitors per les nits, alguna nit ja ho hem estat parlant ara dels últims dies, que a vegades tens aquell mal gust amb la canalla que puja, que dius, ostres, no són com érem naltros o com eren els nostres papes, i te n'adones que sí, que encara queda gent adolescent molt maca, molt, molt maca.
Els 24 joves s'han allotjat a la mateixa masia de Castelló durant aquestes dues setmanes. Experiència vital